Estem en plena etapa de transició, però potser una mica abans, els últims anys de la dictadura, eh, el propi aïllament del Parc Marinau donava per fer algun tipus d'activitats opositores. Vull dir, tenim constància per testimonis personals, però no sé si hi ha referències per part vostra, de que bueno, l'avantatge de les torres és el seu aïllament i es van fer algunes reunions clandestines, evidentment amb fills dels propietaris, perquè és aquell canvi generacional de que els fills es tornen alguns antifranquistes i els pares franquistes, o viceversa, no? Però no, viceversa no. O sigui, pares antifranquistes però que potser no es van implicar i els fills es van implicar. Us teniu constància? Perquè alguns fills del poble sí que tenim constància que van estar Sí, en algunes d'aquestes reunions. tenim alguna informació però és més a nivell anecdotari. El que no es pot determinar de cap manera és que hi hagués un lloc específic de dir no, que No. allà va ser el cau on estaven, no, que hi havia molts punts, però a més, clar, també les línies opositores eren diverses, dels sectors més de l'església catalanista que reunien les pròpies parròquies i centres de joves que estaven vinculats amb ells, altres seguidament també d'algunes reunions directament a la muntanya, aprofitant les excursions i tal, i després que puntualment hi haguessin reunions a casa d'un o un altre, també allò que dèiem, doncs, hi ha tota una sèrie de personatges que justament perquè els pares o el nom de la família tenia un cert pedigrí, podia permetre que segons quin tipus d'activitats passessin absolutament desapercebudes, amagat sota el paraigua que s'estava celebrant un guateque o una festa d'aniversari i tal. I també en cas que passés alguna cosa, doncs sempre podia sortir el papa empresari o advocat o metge a dir, nah, això és un entreteniment de joventut, però aquí no, evidentment no s'està fent res. També la Lliga Sant Boi, el moviment polític també és bastant tardà, bàsicament perquè el sector industrial que teníem aquí era mínim, no té res a veure a nivell de lluita sindical amb el que és Gavà o el que era Cornellà o l'Hospitalet. Tot i està dintre de la xarxa de la línia, però malauradament o afortunadament Sant Boi amb aquest paper està en segon terme. També cal dir que no s'ha estudiat ni poc ni molt gens, per tant, però per les pistes que tenim i per la participació i també la presència gairebé nul·la de santboians amb punts de responsabilitat de les organitzacions ens denota que realment la participació local era molt moderada, excepte en alguns grups que després han quedat extraparlamentaris que sí que hi va haver un líder una mica més destacat. Però dintre dels grans partits la presència de Sant Boi és bastant residual en línia general. Finalment ja a les acaballes de... Bueno, coincideix més o menys la caballa de la dictadura, la transició, amb aquest procés d'un cert deteriorament i de relació dificultosa amb l'Ajuntament de lo que és les parcel·les del Parc Marinau i alhora el traspàs a propietat pública del castell. Eh, Quines referències teniu al respecte? Perquè es veu que hi havia els propietaris que reivindicaven uns determinats intervencions urbanístiques, va haver-hi una sèrie de conflictes al respecte. Sí, Teniu referències? sí, aquí més o menys està bastant, això sí que ho podem saber bastant bé com va la cosa. Així, resumidament, això que dèiem, a partir de la segona reparcel·lació, quan comencen a viure allà un grup de famílies més significatius al sector, doncs evidentment, conforme tenim necessitats, doncs comencen a reivindicar allò que deia, Sant Boi com a poble encara està molt lluny i és molt difícil poder fer partíceps de coses. Quan el primer que fallava era l'urbanització del parc, però no hi havia cap carrer asfaltat, ni hi havia cap vorera, les aigües residuals deixa córrer també en part com anava el tema, cap a les rieres i poca cosa més, i sí, s'havien d'anar buidant contínuament. I llavors, clar, també, com estava fora de planificació, perquè el Pla Pasqual de 1905, que és el que ordena el Sant Boi, que és l'equivalent al Pla Cerdà de Barcelona, s'acabava a la Ronda. Tot i que encara per arribar a la Ronda faltava molt, però els seus límits s'acabaven allà. Després només va fer una petita modificació l'any 53 amb el Pla Comarcal de Barcelona, que l'únic que va fer va ser definir zonificacions, però tampoc marcava unes línies de millora. I després que les mancances eren generals a tot el poble. Hi havia ambulatoris sanitaris, hi havia un dèficit escolar brutal, no hi havia equipaments culturals ni esportius, i si no hi havia ni els barris més poblats, que en aquells anys s'estaven trencant les banyes, tota una sèrie de gent, des de les primeres associacions de veïns, des de les primeres APAs, des de l'església, des de les centres socials, etc. Evidentment, aquests nuclis que vivien quatre allà al cabo, per molt poder econòmic o polític que tinguessin, l'Ajuntament de l'època no estava en disposició de subministrar, dient, sí, ja us arribarà, però clar, fins que l'urbanisme diguem, no s'acosti més a vosaltres, no us podem
en s'enfla. I llavors aquesta pressió, doncs, clar, l'Ajuntament també pilota fora i dir, no, això si te voleu de pressionar al vostre senyor, que és el que us va vendre el senyor Bordoll o la família Bordoll, que són els amos del sector i és el que s'ha de preocupar per donar-vos els mínims. Llavors, una mica aquesta dualitat de tutela i la manca de figures urbanístiques i en paral·lel a la negociació de la que s'estava produint aquells anys del que és el Pla General Metropolità, que encara avui és l'eina bàsica de gestió, és el que provoca que la família Bordoi segurament no estan en disposició ni tenen ganes ni voluntat ni economia per fer-ho i és més còmode desprendre's completament de la resta i per 4 duros literalment li venen a l'Ajuntament l'àrea de protecció diguem, del Palau i Llac perquè hi ha ben poca cosa més enllà d'això i després que era el residu de la Miranda a dalt i després alguna parcel·la que havia quedat per allà enmig amb dubtes sobre si s'havia entrat o no amb la compravenda i per un preu també bastant ridícul, em sembla que es va vendre per 24 milions l'any 74 que clar, això per un ciutadà normal són molts diners, però per lo que era les hectàrees de la finca, que era la necessitat del palau i tal, doncs és un preu també molt ajustat i també amb aquesta voluntat segur de netejar-se damunt la família i treure's doncs, aquell mort, per dir-ho d'alguna manera, que es continuava tenint a Sant Boi, però amb el qual ells tampoc tenien cap mena de vinculació emocional, perquè ells això havien tingut producte una maniobra político-especulativa i ja havien fet el benefici i els anava millor doncs liquidar-ho.